Bueno, bon dia. Queda res perquè comenci l'activitat de pista i ara, en 5 minuts, començarem el que anomenem la clau X, que anem a comprovar que tots els oficials i tot el material estigui ben posat, i ara us acompanyarà l'Anna. Iniciem clau X. La clau X és per verificar que estan els serveis al lloc, que els oficials estan a puesto, que tenen el material que han de tenir, que les senyalitzacions estan al lloc. És una mica comprovació de serveis, perquè el director de cursa de competició sàpiga que ho té tot a la seva disposició. Estem en un dels punts conflictius, que és el que s'anomena track limits o límits de la pista. Si algun pilot se surt per aquí, saltarà un avís conforme ha sobrepassat els límits. Se poden saltar. No. Ja teniu disponible al canal de YouTube de Sprint Race el 9è episodi de Catalunya des de l'asfalt. Una sèrie documental original de Sprint Race amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Una oda als oficials de pista del circuit de Barcelona, Catalunya. Els de les banderes? Sí, Són molt macos. Maco.